I el que farem és una meditació part contemplativa. La part contemplativa podem enfocar-la tant personal com a tot l'entorn que ens envolta, però és d'alguna forma jugar amb el nostre silenci o amb el silenci guiat. Venen moltes preguntes, venen molts neguits, però han d'intentar calmar la ment al màxim possible, tindre control del nostre cos, anant habituant-lo, i mica en mica anirà entregant el cos amb la ment i després, seguidament, ja connectem amb l'ànima o amb aquestes energies que ens envolten. I moltes vegades ens apareixen o ens venen missatges, ens apareixen pensaments, afloreix en nosaltres coses que freqüentment amb una ment tan ocupada com tenim, tan programada com tenim i tantes coses que volem fer, a vegades bones també, no deixem aflorir tot el nou que ve. Molt bé, com sempre busquem una posa còmoda, sentats podem estar perfectament, estirats o en forma de loto, com cadascú li vagi millor. L'important és, si estem estirats o estem assentats, no creuar les cames, ficar-les així en la columna el més recta possible si estem assentats, i si estem estirats, les cames estirades, amb una petita separació, i els braços al costat. Si estem assentats, els braços reposen sobre les cames. El que ja vagi treballat i tingui coneixements de fer poses amb les mans, que serien mudres, doncs es poden anar fent. Jo, per exemple, mentre vaig meditant, vaig fent mudres. A vegades ni em dono compte que estic fent, i els que me surten els que en aquell moment han de sortir, perquè quan medito, com tothom ho hauríem de fer, ens hem de deixar fluir. No ens dormim mentre meditem, estem molt atents de controlar la ment, el cos, com he dit, i obrir aquesta obertura perquè aquesta energia pugui florir en nosaltres. Perfecte. El que sí que està d'alguna forma equilibrat és la respiració. Com que fem aire i deixem anar. Si algú vol intentar fer les dues coses a la mateixa hora, es donarà compte que és impossible. Vull dir que d'alguna forma aquesta programació la tenim bé. Quan inspiro aire no puc deixar, ja estem programats. Ens guiem d'aquesta exercici d'agafar aire i deixar anar i ens anem afluixant, simplement. Anem afluixant els pensaments, deixant-los anar, afluixant el cos i deixar que la llum penetri sobre nosaltres. El que diu llum, energia. Molt bé. L'exercici que farem és molt senzill. Solament us demanaré que vosaltres guieu la vostra respiració a certes zones del cos. De fet, és superimportant. Si sabem enfocar, ho dic perquè amb la respiració ens fa estar en aquest moment present, que és l'important, un moment conscient present, que dic, i a través de la respiració ens portem en aquest moment. Amb les arts marcials, per exemple, si algú té un cop o té una lesió, per poder seguir endavant, fiques la teva intenció a través de la respiració i la inspiració amb la zona que t'han donat un cop o tens afectada i veuràs que millores. Tens un mal de cap, també ens pot millorar. Mal de cap que fem i sentim com si l'aire pugessi cap a dalt del cap. L'únic que fem és ficar l'imaginació. Doncs ara ficarem l'imaginació i començarem pel peu de la dreta i li anem portant la respiració, li anem deixant-la. En el mateix moment anem
enfocant el peu. Quan acabem d'un, farem el de la dreta. Vinga. Quan ja tenim els dos, fem les cames, anem pujant les cames amunt, una a l'altra, i després fem les dues cames. Avui aquest exercici l'anirem enfocant amb la respiració, portant-la amb la imaginació, en aquest moment present, en aquests llocs. Ara portem aquesta respiració conscient, en aquest moment, agafant el que seria tota la part de la nostra cadera. S'enfoquem aquí la respiració i anem pujant pel damunt del màlic, agafant el diafragma, i el qual aquesta respiració la portem a tots els òrgans, rinyons, la part de darrere també de la columna, ho farem per aquesta part, Tot el que seria ho farem en dues parts. I res més, que portem de forma conscient la respiració. I al portar respiració portem el moment present. I si ens ve d'alguna part vostra ficar més consciència, enfoqueu més amb la vostra respiració, com agafem i deixem anar l'aire. I si no, fem-lo en general, així ens agafa tota la zona, però hi ha vegades que pot ser una petició d'algun lloc que ens reclama més atenció. Anem pujant fins a el que seria els ombros, agafant el nostre cor, els pulmons, les costelles, portant la respiració aquí, de forma conscient.
Ara anem baixant de l'ombro de la dreta, anem baixant pel braç, mica en mica de la dreta, fins a arribar a la mà, a tots els dits i a tot arreu. I ara fem amb el costat de l'esquerra, anar baixant pel braç, el mateix que hem fet pel dret. Portant la nostra respiració aquí, de forma conscient. I ara imaginem que amb les dues mans, des de les mans, aquesta energia tan potent va pujant. Ens fiquem aquí la nostra respiració amb les dues, esquerra, dreta, dreta, esquerra, i fiquem intenció que va pujant a través de la respiració pels dos braços fins als ombros. Un cop arribem, dediquem un extra de portar l'atenció conscient a través de la nostra respiració a tota la part dels ombros, a l'omoplata, tota aquesta part que es carrega, on tenim les càrregues, que a vegades ens fa pujar el cap i tot. Portem-li aquí tota aquesta respiració alliberant aquesta zona de càrrega. I anem notant com es va afluixant, va fluint. Anem pujant per el que seria el coll, tot, agafant tot el coll. Triem tensions, triem càrregues.
i anem pujant per darrere del cap, com si aquesta energia anessi pujant per capes, per darrere, i ens parem a la front. Relaxem la front, buscant a través de la nostra respiració una sensació de frescor, de llibertat. I provoquem que s'activi el xacra que tenim de l'entrecella, que diem una llum blava, un blau índigo fort, i ens porta a una connexió més interna, la glàndula pineal, una llum blanca potenta, i es comença a il·luminar l'hemisferi de l'esquerra del nostre cervell. Passem a il·luminar el de la dreta, amb aquesta llum tan potent, tan blanca, li donem una tonalitat dorada, com el sol, canviant com el sol. I ara il·luminem la dreta i estem passant amb aquesta altra llum, molt potenta, dorada. I ara la passem cap al costat de l'esquerra. Ara ens centrem en tots dos hemisferis, il·luminats per igual, connectats per igual. S'il·lumina tot el nostre cap, per dintre, per fora. Relaxem el nostre rostre, afluixant la mandíbula, buscant un somriure, separant els llavis, i comencem a tragar boletes de saliva. I ara aquesta llum s'expandeix per tot el nostre cos. Ens tornem dorats, com el sol. Som energia. Energia que va cap al nostre físic i fora del nostre físic també. Perquè a mesura que anem il·luminant-se també ens il·luminem com si siguéssim una bombeta per dintre i per fora. Més per fora que dintre. I anem ampliant la nostra aura. Amb aquesta energia ens connecta amb més sers, ens connecta amb més energia, ens connecta amb el tot i la seva totalitat de la creació. I per l'altra part ens protegeix i ens aparta de males energies, de certs indesitjables, tancant, com si siguessi el blindatge d'una armadura dorada que ens protegeix. I ara ens quedem així agradablement, que aquesta llum jugui
no perdem encara el contacte amb la nostra respiració i ara el que farem és fer que aquesta llum vagi jugant dins de nostres zones que es fluixi, un durant més fluix, un durant més fort. Començarem pels peus, anem pujant tot, cames, pugem per tota la nostra part abdominal, pit, davant i darrere, braços, coll, el cap. I ara imaginem-se que del nostre cap surt com un aro màgic, el que diem a vegades que surten arcàngels i tot això. És un aura d'energia. Una corona d'energia des del nostre cap. I portem l'atenció a darrere, al clatell, on acaba la columna, justament on se ficaríem, i ja comença l'os de la part darrere del nostre cap. I l'altra part, l'atenció la portarem, no sé si 6 dits per sota, on seria quasi on tenim l'omòplat entremig, una capa. I aquí fem que aquesta energia il·lumini aquests punts, com si siguessin unes vàlvules, una de sortida i l'altra d'entrada. La que tenim al cap a dalt és d'entrada i la que tenim més avall, on tenim l'omòplat, és de sortida. Aquesta llum es recicla per aquí, és com una bateria. I ens deixem anar. Que aquesta energia estem connectats i ens faci estar connectats. Ara demanem protecció. Demanem també que ens entreguem amb l'energia de l'univers, com guerrers que som, ens entreguem amb l'energia de la Mare Terra, com guerrers que som, i obrim el nostre font de canal a rebre informació, a rebre energia que ens faci més forts i puguem fer més forts el que ens envolta. Millorar la nostra salut i millorar la salut dels que puguem ajudar. I sempre estarem a disposició de buscar l'equilibri. I ens deixem anar, tranquils, relaxats, i ens contemplem. Quan i tan meravellosos som, cadascú, dintre d'aquest punt de la creació que ens ha tocat. Imaginem-se que ens haguessi tocat ser una formiga, el qual té un recorregut i una instrucció molt curta. Serà feliç, però no pot desenvolupar gaire més que servir a un punt. I nosaltres tenim la gran ocasió de poder servir a molt més, una gran obertura i poder ser creadors. Ens han donat un don molt pel damunt d'uns altres sers vius. Siguem conscients i donem gràcies. Deixem-se anar. S'entreguem amb el Pare Univers i a la Mare Terra i a totes aquestes energies amb molta protecció. I ara entraríem en relaxació. Però no perdem el fil, siguem connectats amb aquest exercici.
Molt bé. Mica a mica anem retornant aquí i ara. Anem despedint aquestes magnífiques energies. Despedim el nostre pare, a la nostra mare. Despedim aquestes meravelloses energies. Pare univers, Mare Terra, et donem gràcies i al teu servei estem. Que així sigui. I mica a mica anem tornant els peus, a les mans, ens freguem les mans, ens freguem el rostre i anem retornant aquí i ara, en aquest moment meravellós.